Ens trobem en uns bancals en plena ombria de la Font de la Mata de la Vall de Gallinera, exactament en el terme de Benirrama. Observem la formidable cinglera de la serra, formada sobretot per el penyot del Patró i la mateixa penya foradada i al fons el castell de Benicili. Així, en una matollada dalt d'un marge de cantals, ens trobem tres plantes remarcables. Una és la soralea bituminosa, que també li diuen trèvol pudent o girassol de marge, una herbeta que s'ha utilitzat per a curar ferides dels animals. Trobem també la bracera, la centàurea àspera dels botànics, que és una herba directa per a despertar les ganes de menjar i també per a fer cures en cas de tindre el sucre de la sang pujat. Seria com una espècie d'antidiabètic natural o vegetal. I la que més importància té dins de la fitoteràpia europea, mediterrània i valenciana és esta planteta, que és la valeriana roja, la valeriana de la regió mediterrània, també dita centrant, bàlsam de jardí, favera borda, perquè les fulles quan naixen recorden molt a la favera i es poden utilitzar com a comestibles. I el nom de valeriana roja, que és el més freqüent, també hi ha qui li coneix per herba de Sant Jordi, és una planta que té el seu bressol de naixement en els runars, en els pedregallars de la tramuntana, dels vessants tramuntanals de les muntanyes, és a dir, una herba que estima la roca i que creix partint d'uns durs rizomes semblants al de la canya, que així no podem observar, són els que estan enclavats entre els cantals del marge, del qual rebrota tots els anys en aquest esplendor, i a més és una planta aromàtica. La part més important del punt de vista medicinal és precisament aquest rizoma subterrani. Aquest rizoma subterrani el podem descolgar al final de l'estiu, quan la planta ja tota l'energia regressa a les arrels, o bé al començament de l'hivern abans de fer la brostada. Aquestes arrels es desenterren i si les utilitzem fresques encara és millor, les tallem a la redona en rodanxes i les podem secar, però les podem fer servir ja immediatament. En un grapat que ve a ser uns 30 grams per litre, es poden fer uns preparats, unes tisanes ideal per a encalmar, com a sedant, com a tranquil·litzant. Hi ha gent que la valeriana se la pren en forma de vi, preparant el vi de valeriana. El vi de valeriana es prepara agarrant un vi escollit, un vi sec, eixut, i se li posa a macerar unes rodanxes d'arrels de valeriana el més fresques possibles. I durant 28 dies seria l'ideal. I després es pot ja aprendre a copetes. Una copeta de vi de valeriana després de sopar ens ajudaria una sola copeta. No hi convindria empassar-se'n. Ens convindria a fer una millor digestió i preparar-nos per a tindre un son reparador de cara a una nit després d'un dia de treball. La muntanya, a banda de les plantes, de la geologia i de la fauna, ens ensenya també una cara interessantíssima, que és l'arquitectura rural, en la qual podem trobar des de les caves o neveres, les ermites, els pous de coure calç o de coure pa, les margenades de pedra seca, o així, en aquest cas, tenim una cadufà que servia per a excavar un pou en la nuca de les muntanyes, es pot dir així, i que ara trobem un poc eixut, però ple d'humitat, que aprofita com a refugi per a una sèrie de plantes que els convé. És el cas de l'esparreguera que tenim ací. L'esparreguera és una planta molt popular, que tothom en coneix. Molta gent ix al camp aprofitant les primeres plogudes de la primavera per a fer els sabrosos espàrrecs, que solen fer-se en truita, normalment, i que, si a cas convé, tindre la precaució de no abusar en un cert excés. Una altra planta que està així aprofitant-se d'aquesta humitat i de la terra ben nitrificada és la olivarda, també dita jolivarda. És la ínula viscosa, una planta, una composta de flors groguetes que eixiran al final de l'estiu i que ha sigut molt útil per al llaurador, perquè li ha estat com la cura per a qualsevol ferida que poguera aparèixer en les seues faenes habituals. Un col de destral o de xaeta, i davant d'aquesta ferida el llaurador acudia ràpidament a la olivarda, que sempre la trobava a les vores del bancal, la picava agarrant un brot net contra una pedreta eixuta i l'aplicava directament sobre la ferida.
Això li servia per a tancar l'hemorràgia, desinfectar el teixit sagnant i, posteriorment, quan anava a casa, bullia aquesta planta i l'aprofitava després este brou, este caldo, per acabar de netejar-se la ferida. I se l'aplicava després, en última instància, com una compresa damunt, i en un dia o dos li curava. Un altre ús interessant de l'olivarda és el que ha tingut dins de la cultura de la pansa. És l'herba que es posava en l'escaldat per a que el gra de raïm s'enfortira i no s'esclara i que la pansa després tinguera una presència més unitària i més, vaja, més sabrosa.